Manel hi havia unes abelles que anaven amb els gegants passejant per aquest barri i fa poquet han decidit tornar. Bon dia a tothom. Com es nota que estem de festa major? Gegants, falcons, castellers, diables, polítics i gent, molta gent, com ha de ser. Molta gent coneguda. A molts de vosaltres ens veiem molt sovint des de darrere el taulell. Què dirien els nostres rebesavis si ara aixequessin el cap i ens veiessin fent aquest pregó? Quan ells van començar el 1863, fa 150 anys, això no era ni Barcelona, era un barri independent. Aquí començava a formar-se el barri al costat de la Torre del Fang, de la Masia Sant Joan, Can Robacols, Can Miralletes o el Clot de la Mel. Això, molta mel. Per això devem ser tan dolços aquest barri. Ja heu vist que comencem a estar envoltats de més abelles. El que els nostres rebesavis trobarien estrany seria que féssim el pregó a Gràcia o Sarrià, però el Clot, el nostre barri, amb 150 anys, crec que formem una mica part d'aquesta història. I parlant d'història, en tants anys aquest escenari hauria d'estar ple de gent, de tots aquells que han fet possible que Xarcuteria Bosch arribés fins aquí. Els pares, les mares, tiets, avis i, com no, tots els treballadors que han fet possible que al llarg d'aquests anys estiguem aquí. Perdó. Vagi per endavant un homenatge a tots ells. Nosaltres només som una petita part i representació del que s'ha fet durant tots aquests 150 anys. Temps era temps quan aquí darrere hi havia l'estació del tren. Quan arribava el primer tren, a les 6 del matí, venia ple de gent d'altres pobles que venien expressament a comprar al mercat. La mare ens explica que el maquinista avisava tocant el xiulet quan tornava, perquè acabessin de comprar i tornar a agafar el tren. Moltes vegades, algú, per no perdre el tren, marxava sense pagar i pagaven la propera setmana, més o menys igual que ara. Temps de viure al carrer del Clot, d'anar a buscar sifons de la bodega, de la Palma, de Can Paloma, Can Budesca, anar a buscar cargols i claus a Can Marfull. Aquell temps que anàvem a demanar que ens posessin la conferència a les pompes fúnebres, al carrer del Clot, ja que era el primer i únic lloc amb telèfon del barri, i tants altres. Temps de la catalana. Qui no recorda la catalana? Bé, de les dues. La nostra botifarra catalana, molt bona per cert, fórmula del nostre besavi i millorada pel nostre pare. I l'altra catalana, que parava davant del mercat i anava fins al Poble Nou, primer amb tartanes i més tard motoritzada. O la Hispano Olivetti, enorme fàbrica de màquines d'escriure. A l'hora d'esmorzar, els seus treballadors sortien i aprofitaven a anar a fer les seves compres pel voltant del mercat. Ara ja no hi ha ni fàbrica ni màquines d'escriure. En el seu lloc hi ha un gran centre comercial. Quantes coses que han passat. Quan vàrem preparar la celebració del nostre 150 aniversari, teníem clara una cosa. Ho volíem celebrar al barri. Gràcies.
al carrer, amb la gent. Vam voler participar com una entitat més a la gran festa del barri, la Festa Major. Volíem fer alguna cosa que perdurés en el temps i recordés aquesta data, que fos un element festiu, tot recordant l'antiga costum dels gremis d'encarregar-se de construir i conservar la imatgeria popular de les processons de Corpus i de les festes majors. Varen pensar en una bèstia de foc. Volíem que fos una bèstia del poble i pel poble, i al mateix temps molt nostre. I què millor que un porc, el porc del Clot. Un porc amb el seu foc festiu d'alegria, de la mà dels diables, porti el nom, la festa i la gresca del nostre barri a totes les festes majors, correfocs i cercaviles en què participin. Gràcies, diables del Clot, per ser els transmissors d'aquest foc d'alegria, d'aquest foc festiu del nostre barri. Per acabar, només dir-vos que aquest any ens agrada molt sentir-nos i col·laborar com una de les més de 70 entitats que fan possible aquesta festa major. És un immens honor que la Federació d'Entitats del nostre barri hagi pensat en nosaltres per fer un pregó de la festa major, l'any del nostre 150 aniversari. Estem molt contents, ja que ens considerem barri. Els nostres avantpassats ja feien botifarres fins i tot abans que aquest edifici existís. Només dius una dada. Amb els últims 50 anys hem calculat que hem fet més de 14 milions de metres de botifarres. Però hi ha una cosa molt important. Sense vosaltres, sense tots i cada una de les persones que heu confiat en nosaltres durant tots aquests anys, nosaltres no estaríem avui aquí. Gràcies per confiar dia a dia en el nostre treball i per deixar-nos formar part de la història d'aquest barri. Ostres, ja estem acabant! Com heu vist, els pregons no són el nostre fort, però sí volem convidar-vos a gaudir d'un tas de botifarra, que d'això sí que en sabem. I per descomptat que us animem a tots a disfrutar de les activitats d'aquesta festa major. Per nosaltres ha estat un plaer. Moltes gràcies a tots. Visca la festa major! Visca el barri del Clot!